Vos parlant tot seguit de la Fundació Amarilles. Ja sabeu que és una fundació que té per objecte la de protegir i fomentar sobretot el coneixement que envolta les àrees marines de les Balears. Doncs bé, aquesta associació ha creat el primer fons per protegir àrees marines. Està obert a tothom i bàsicament la finalitat d'aquest fons, que tothom pot aportar, és donar més visibilitat a les àrees marines. Diuen des de la Fundació Amarilles que el 16% de Balears tenen qualque casta de restricció les àrees marines, ja sigui perquè no s'hi pot pescar en determinades èpoques, però que només un 1% realment de la mar balear està protegit. Un 1% és molt poc i per això allò més important és tenir més dobbers per poder protegir i sobretot per donar a conèixer aquestes proteccions que s'han fet i bàsicament que la gent en doni suport i sobretot que les conegui. I ara mateix el finançament privat dins de les reserves marines ha estat molt petit. Aquí cal, i esperem que en els propers anys, la societat balear, aquells que tinguin el privilegi o l'oportunitat de finançar i de portar finançament, sigui mitjançant filantropia o mitjançant sponsors privats, que s'impliquin una mica més en la conservació del medi marí, i creiem que la protecció de les àrees marines protegides és un primer pas molt important.